pres bona nota i el nostre programa electoral és el vostre. Sou vosaltres els que heu dit quines són les prioritats. Vosaltres voleu un Castelló modern, innovador, amb treball per a tots, referent de qualitat de vida, sostenible, en igualtat d'oportunitats, un Castelló amb ocupació, amb cursos de formació per a tot el món, per renovar-se professionalment, que tingui suport en la recerca de treball. També voleu que es faciliti la creació de noves empreses, que recolza el nostre teixit empresarial, lluitant contra els impagaments. També voleu, i ho heu dit i ho heu signat, una xarxa pública d'escoles de 0 a 3 anys per als criteris pedagògics de qualitat. I voleu, com hem llegit, un major grau de benestar, amb una atenció social i sanitària pública i de qualitat. També voleu que l'ús del valencià avanci a Castelló per tindre una ciutat en identitat. I heu triat millorar la programació cultural, que bona falta ens fa. Voleu tindre una xarxa de transport públic que comuniqui tots els barris de la ciutat com cal, però també voleu millors comunicacions sobre la nostra ciutat amb la resta del món. De fet, ara mateix que tindria que estar així és Vicent Massà, que com que treballa fora i ja tengo que vindre en tren, i el tren, com que tampoc no és massa puntual, el tren porta obligatòria de mitja hora. Voleu millors comunicacions en el món, però voleu també que Castelló utilitzi i promova les energies renovables, amb pràctiques polítiques poc transparents o directament delictives. Per això voleu que els regidors i càrrecs polítics facin pública una declaració de béns i donen compte als consells de districte de la seva feina al servei de la ciutadania. I també voleu que se reduïsquen assessors i assessores i despeses innecessàries i que l'Ajuntament us expliqui clarament com gasta els vostres diners. Sou vosaltres els que decidireu el futur de la ciutat. Es tracta entre tots de fer força i que la vostra veu se senta més força que mai a l'Ajuntament de Castelló. Nosaltres no anem a l'Ajuntament a inventar-nos res, ni parlar per parlar, ni tan sols anirem, com fan altres partits polítics, a veure i caminar com dir les coses per xinxar a l'altre partit polític, que és el que gasta la major part de les hores